Quan era petita m'agradava ajudar a la meva mare a fer les feines de casa i m'agradava molt l'escola, sobretot les esbarjas, perquè jugava a saltar la corda i de petita no m'agradava participar en actes cívics. Quan era petita m'agradava molt ballar amb les meves cosines i també m'agradava molt cuinar per la meva mare, però no m'agradava jugar amb nines. Quan era petita m'agradava molt jugar a nines, saltar a corda i anar en bicicleta. També m'agradava menjar a casa de la meva àvia i de vegades jo anava a patinar amb la meva germana gran. Quan era petit vivia al Marroc amb els meus pares, era premi alt i m'agradava jugar a futbol amb els meus amics i m'agradava anar a la platja amb els meus pares i no m'agradava anar a l'escola. Quan era petita vivia al meu país amb la meva mare i el meu germà. Jo era una mica tímida i tranquil·la i físicament una mica prima i alta. M'agradava molt anar en bicicleta i també m'agradava anar a l'esport, el bàsquet perquè és el meu esport preferit i també m'agradava viatjar. Quan era petit m'agradava molt escoltar música i pel·lícules ciència-ficció i m'agradava molt el tenis i no m'agradava els exàmens. Quan era petita m'agradava molt dibuixar i pintar. També m'agradava molt estar a casa. No m'agradava anar a l'escola perquè tenia por. Quando era petito, m'agradava muito andar de bici, jogar a baldufo e las balas, porque há muitos anos mancava res de outro jogo. M'agradava molt jugar amb nines. També m'agradava anar amb el meu pare a pescar al riu. Després ajudava la meva mare a cosir la roba perquè ella treballava de modista i m'agradava molt. Amb el meu avi passava molt bé, molt divertit. Ens contava històries de la Segona Guerra Mundial perquè era soldat i tenia moltes medalles. Quan era petita m'agradava fer esport, bicicleta, el futbol i moltes coses. Era una nena molt inquieta. Ja està. Quan era petita jo vivia a Rússia i m'agradava molt jugar, pintar, dibuixar i els nens no jugaven amb mi perquè jo era una nena nerviosa i no podia jugar amb ells. Quan era petita m'agradava jugar a futbol amb els meus amics i anava a bicicleta i no m'agradava anar a l'escola. Quan era petita m'agradava jugar al futbol, saltar la corda, anar de passeig a la meva família, anar a l'escola i no m'agradava menjar verdura. Cuando era petita no me agradava ir al cole. Me agradava jugar als meus amics. En les vacances m'agradava molt anar a casa de los meus avis que vivien al camp. No m'agradava anar al mercat amb la meva mare. No m'agradava menjar, no m'agradava duixar-me.